exactament el mateix, però en comptes de figures tenen colors. Que són la mateixa gamma. Exacte. Els tres tenen aquí la mateixa gamma, però hi ha un que és idèntic al segon. Aquest no recopis el model, aquest és l'A, el B al de baix i el C. La infusió, quin és igual. Aleshores el mateix, ho discutiu durant uns minuts i si hi treu menys temps, doncs ens dieu X. Ara fora, massa fora. Millor del B. El B. Saps? Aleshores, si hi treu més temps... No, perquè no. Val, i la resposta de tots, si m'ho podeu dir un per un? La B. No, espérate. Gil? B. Espera, treu més temps? Es raro, Us deixem tot en La B. Yo no. La B. La C és molt forta. Sí. T'ho dic, que és la B. Sí, exacto. No, pero bueno, espérate. No, que no. La C és molt forta. Sí, la B. Son igual. Mira el de arriba. Son iguales, es con las dos. És molt forta, és la B. Sí. Yo creo que las dos están fuertes. Sí, ja La C és més forta. És la B. Vale, ja està. La B. Quines dius? La B. Gerard? Bien. Ah? La C. I B? Bé, vale.